aquest pla pilot, com bé se diu, és un pla pilot, eh? és voluntari, s'hi ha d'haver esquivat, han estat 11 centres, si haguessin estat més centres igual de bé, si haguessin estat manco centres també igual de bé. És a dir, és un pla voluntari, s'hi si ha d'adherir qui vol, i ara nosaltres farem feina en els centres que s'hi si han volgut adherir, aquests 11 centres que s'hi si han volgut adherir en el pla pilot, i que farem feina amb ells, estan fent els es canvis del projecte lingüístic que s'havien de fer i que nosaltres sol·licitàvem a nivell de, de educatiu, i ho posem en marxa amb unes avaluacions de CIACSE si el mes de setembre, octubre, a finals de setembre, principis d'octubre, i que, a més a més, és un pla pilot, com bé diu, que després s'avaluarà el cap de tres anys. Es, es, es deu més pressupostar per aquest pla. Evidentment que no se tot, però jo crec que, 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 que tots es reconeixereu en joc que hi ha moltes necessitats d'educació.